Avui hem firmat un conveni entre el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Palma. Cedim, convenien, donar a l'Ajuntament de Palma 2 milions, gairebé 2,5 milions d'euros per política social, per destinar als serveis socials, per enfortir els serveis socials durant la pandèmia o durant tot el que és la pandèmia aquest any i els efectes derivats del Covid. Sabem que el Covid ha tingut una incidència molt elevada amb la gent més vulnerable, que els serveis socials s'han vist amb un increment de demanda de tot tipus de necessitats i que per tant s'han d'enfortir aquests serveis socials. Les institucions totes plegades aquí fem feina de forma conjunta, però a més tenim molt clar que hem de reforçar l'escut social, que hem d'ajudar a tothom, aquí que no ha de quedar ningú enrere i sobretot la gent més vulnerable. Per això, des de CIMAS i des de la Conselleria de Serveis Socials, Consell de Mallorca i Govern Balear, han fet un reforç durant tot aquests dos darrers anys de les polítiques socials i els serveis socials dels ajuntaments de Mallorca. I en el cas especial de Palma, el municipi que té més població, els reforços més importants.